Señor presidente, el Grupo Parlamentario Compromís va a votar a favor de esta proposición de ley, pero hay cosas que se han de decir. Los papers son muy sofrits, pero las paraules también queden registradas en los diarios de sesión y, damunt, cuando esas paraules se trasladen en fets desagradables para conseguir la finalidad que avui sembla que ningú discutim, doncs, efectivamente, esos fets pueden llastrar las necesidades, los problemas, las soluciones que requerimos los valencianos y valencianas. Y es que aquí se ha hablado mucho de eso, si está más que mullit, es que se ha estudiado, es que se han hecho comisiones, es que se han hecho reuniones. Abans no se feien tantes, ahora que digo, ahora es el tiempo de la transparencia. Bienvingut de la mà d'un govern del Pacte del Botànic, perquè abans no se feien aquestes coses ni se plantejaven, no? Tot era molt transparent. Però bé, quan els fets el que fan és que aquest acord, quan traspassa les fronteres del nostre territori, cau en sac buit, ja siga per l'acció directa dels representants dels valencians i valencianes al Senat o al Congrés, o ja siga per l'acció directa d'un govern que no solament no vol afrontar aquest debat i pal·liar el greuge comparatiu que tenim respecte al finançament autonòmic, canviant el model, o de forma transitòria, pagant un fla que necessitem els valencians i valencianes, que requereixen els nostres serveis públics, que requereixen els nostres proveïdors i les petites i mitjanes empreses, ja siga per una cosa o per una altra, sembla que hi ha alguna cosa que no està molt clar. I és que aquest acord, que hauria de ser una llança, que hauria d'enfortir-se dia rere dia pel conjunt de la societat, i sembla ser que és així, té unes fronteres que algú ha d'explicar. I ja siga per el 2009 o anterior, que efectivament jo sí que m'he llegit literalment l'exposició de motius, però quan un ho ve així, les paraules quedaran també en el diari de sessions i no, en aquest diari de sessions no se farà cap menció al greuge dels governs anteriors. És a dir, això és una cosa històrica. En la proposició de llei se diu que se venia sofrint molt abans del 2009, però no solament això, se diu que s'ha accentuat el deute històric i se qualifica el deute històric. Clar que no som nosaltres qui per avaluar-los, però ja està avaluat i ja és un arma per anar de forma tècnica i científica, estudiada i avaluada per una comissió d'experts. Ja està eixa dada damunt de la taula i no d'ara, de ja fa uns quants anys. I què estem fent que tot este contingut i tot este argumentari no té pes polític en el govern d'Espanya? Si tenim totes les forces polítiques a favor, què és el que passa? I el que passa és que aquí hi ha els temps en els que Madrid ha volgut posar en l'agenda política els valencians i valencianes, no ha arribat mai. No ha arribat mai. I quan dic que les paraules són molt sofrides, és que aquí s'ha arribat a dir que esta proposición no de ley lo que perseguís es lo que es ser valenciano, lo que es sentirse valenciano, esto es lo que persigue. Y bueno, ¿y això te preu? Y si en un moment donat algú pensa en Madrid que ja no mos sentim tants valencians, entonces mos mereixem este sistema de finançament que tenim. Si de sobte diuen que com que mos abracem a les banderes, aleshores ja som més valencians i ja sí que és el moment de canviar-nos el sistema de finançament, deixem-nos ja dels discursos mitineros i posem-nos a treballar. Hi havia possibilitat de firmar una proposició de llei immediata i vostès no van voler. No passa res. Tenen esta, tindran unànimement el vot de tots els grups, després passarem a l'altre debat, firmat per 4 grups parlamentaris, vostès entenc que se sumaran, no passa res. Dos acords nous que eixiran d'este ple i que tenen que traslladar-se, escolten, tenen que traslladar-se al govern de Madrid i de forma efectiva posar-se a treballar per el canvi del sistema de finançament. És que no hi ha més, és que no hi ha més. I miren, li dic que les paraules són sofrides perquè fa més d'un any, el 12 de març del 2014, teníem així un debat sobre una proposta per a reconèixer el deute històric del 2002 al 2012, presentada per Enric Morera, i vostè mateix deia, i ara que vostè huele, perquè és listo, eres listo, i això sí que li digo a vostè, que vostè és listo, vostè huele que el problema de la financiació se va a solucionar i lo va a solucionar un govern del Partit Popular. I com huele a això, desvia ara l'atenció hacia otro tema, el de la deuda històrica. Doncs bé, encara tenim, encara que en funcions, un govern del Partit Popular. Benvinguts al canvi de sistema de finançament. Moltes gràcies.
Gracias, ilustre diputada.